Aquest dijous 13 de juliol, representants de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han realitzat una visita d'obres a la futura residència per a gent gran de l'Hospitalet per tal de veure en quin estat es troben els treballs. La residència comptarà amb un total de 40 places entre habitacions compartides i individuals i la previsió és que les obres estiguin finalitzades cap a la meitat de l'any 2024. Ara s'ha acabat l'estructura, és una estructura de fusta que està molt ben tractada, és aïllant, és contra incendis i antitermites. Ara també estan acabant la coberta, estan en la fase de la coberta i després ens passarà a l'interior. A l'interior hi ha 40 places, d'aquestes n'hi ha que són individuals i els altres estan compartides i després bueno, doncs hi està tot el seguiment de fer doncs, una gran cuina, tot el que hi haurà uns ascensors on caben les camilles, és a dir, és molt completa i de veritat doncs, que si la podem tenir ja l'any que ve a mitjans per Pasqua doncs, acabada, doncs ho celebrarem. Així l'alcaldessa del municipi, Assumpció Castellví, acompanyada del regidor d'Urbanisme, Ferran Conejo, i la regidora de Benestar Social, Sílvia Pujol, i l'arquitecte municipal, Servi Chancó, han vist de primera mà en quin estat es troben els treballs de construcció d'aquesta instal·lació municipal.